Oh, m'agradaria un tallat. Crec que em vaig a fer un. D'acord, em vaig a fer un tallat. Oh, no surt. Què podria ser? La càpsula de cafè? No hi ha càpsula de cafè, i ho vam comprovar i sí que hi havia. Llavors, si n'hi ha càpsula, què podria ser? La màquina no està connectada. El vam comprovar i no estava connectada, així que la vam connectar. D'acord, ara sí, faré el meu cafè. No surt? Vam intentar fer cafè una altra vegada, però amb la màquina connectada, però tampoc va sortir. Llavors, què podria ser? Vam comprovar si hi havia aigua i no hi havia aigua. I posem. Així, finalment, vam arribar a la conclusió de que aquesta no estava ni connectada i no havia aigua. A veure si ara surt. I sí, finalment ens surt el cafè.